Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts doncs, a aquest ple ordinari del mes de juliol. En primer lloc, excusem la presència de la regidora Soraya Real per motius de salut. Abans de començar doncs, els punts de l'ordre del dia, hem de votar la urgència d'un nou punt, que seria l'aprovació definitiva de l'ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència d'Arenys de Mar. Vots a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10... 11, abstencions. Vots en contra? 4. Molt bé, passaríem doncs al primer punt de l'ordre del dia, que seria la lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior del 19 de juny. Hi ha observacions? No? Sí. Regidora d'Esquerra. Sí, gràcies, senyor alcalde. Demano disculpes perquè a la Junta de Portavors no m'he recordat de dir-ho, però li vaig fer una salvetat a l'administrativa i no he comprovat si ho ha afegit. Val, ho donem com a vàlid perquè... Sí. Faltava una intervenció meva en un punt, li vaig dir a Florinda, sí. I no m'ha contestat res més. No sé si ho ha afegit o no. És la meva intervenció, el punt del POUM, si ho pot comprovar. La intervenció d'Esquerra Republicana... que va traslladar s'ha incorporada. La intervenció que va traslladar. Sí, per tant, s'ha incorporat a la seva intervenció. Per tant, vots a favor de la lectura i aprovació de l'acte de la sessió anterior del 19 de juny. Vots a favor? 15, unanimitat. El següent punt d'ordre del dia seria aprovar inicialment el reglament regulador del Servei Municipal del Cementiri. Té la paraula el regidor Ramon Vinyes. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bona tarda a tots i a totes que esteu a la sala de plens i que ens estaven escoltant per Ràdio Arenys. Tal com diu la proposta que es du a l'aprovació, el ple de l'Ajuntament de data 24 de febrer de l'any 81 va aprovar una ordenança reguladora del règim intern del cementiri, la qual tenia el seu fonament en els estatuts de la Fundació Pública Cementiri Municipal d'Arenys de Mar de data 23 de setembre de 1980. I que, malgrat tot, i amb el pas del temps, amb les noves regulacions normatives, així com la gestió del servei de forma directa, ha comportat que estigui inadequat aquests textos citats, així com que cal procedir a una nova regulació que reculli l'actual organització municipal del servei conforme amb la normativa existent que en permeti una bona prestació. Per aquests motius que es va decidir portar a aprovació aquesta ordenança, que és la que regula el servei del cementiri municipal. I surten tots els elements que marca la llei i que Arenys de Mar doncs, ens ha interessat que quedin escrits, el tema de les instal·lacions, les inhumacions, exhumacions, el bon govern al cementiri, el règim jurídic de les concessions, les infraccions, sancions i també unes disposicions transitòries. Al final, amb una disposició derogatòria en què totes aquestes normatives que fèiem referència del 24 de febrer del 81 en queden doncs, derogades i substituïdes per aquest nou reglament del Servei de Cementiri Municipal. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions en nom d'Esquerra Republicana, el seu regidor, Anabel Moreno, sisplau. Sí, gràcies, bona nit a tothom, gràcies, alcalde. Des d'Esquerra estem contents que per fi s'aprovi un reglament del cementiri, ja que és del tot necessari tenir-lo en qualsevol cementiri municipal. I a més, en el nostre cas, que es tracta d'un cementiri inclòs dins del catàleg de béns culturals d'interès nacional i que es tracta d'un cementiri on les persones no només hi van a dir l'últim adeu a familiars i amics, sinó que és un centre cultural i arquitectònic a l'aire lliure on diàriament es reben visites d'estudiants i estudiosos tant de l'obra d'Espriu com de les escultures que s'hi troben. Però no només cal fer un reglament per sentir-nos orgullosos del nostre cementiri, precisament perquè més que un lloc de repòs és un lloc cultural, el nostre cementiri actualment es troba deixat i poc cuidat. És un referent turístic i cultural i no ens podem permetre el luxe que els seus visitants no ho trobin en les condicions que el cementiri de Cineres mereix. Coneixem la baixa laboral de la persona que se'n feia càrrec, qui fa mesos que ha estat substituït, però aquesta persona que el substitueix no només s'encarrega del cementiri, sinó que és el peó comodí de la brigada. Al cementiri de Cinera hi ha d'haver sempre, durant totes les hores, algú que atengui els visitants. Ha de ser un lloc que es trobi en un estat de conservació i manteniment impecable i, malauradament, com ja hem dit en anteriors plens, des de fa mesos dona la sensació de deixadesa. L'equip de govern diu que no ha rebut queixes dels visitants, nosaltres sí. Pel que ens demanem
Els demanem que mantinguin el cementiri amb el decòrum que es mereix, més durant l'any espriu i on el nombre de visitants augmenta. Aprofitem la vinentesa també per demanar a l'equip de govern que anul·li la plaça d'aparcament que hi ha a la plaça Salvador Espriu per poder veure el mar des del mateix passadís del cementiri. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bon vespre per qui ens escolta. Sobre el punt que es porta a aprovació, la CUP el veiem amb mals ulls, atès que cal una actualització del reglament. Amb bons ulls, atès que cal una actualització del reglament regulador del servei de cementiri, ja que l'anterior era el 81 i ha esdevingut caduc, així com que la Fundació Pública Cementiri no exerceix. Ara bé, com sempre que es porta a aprovació un reglament o ordenança, comentem el fet que efectivament són importants, però ho són tant com que s'apliquin. Si el que avui es porta a votació no ha de poder-se aplicar, millor deixem-ho córrer. Els reglaments són per regular i les sancions, si s'esdevé, són per sancionar. I diem això perquè el reglament es prohibeix l'entrada de gossos al recinte o bé una obertura ininterrompuda de 8 del matí a 2 de 6 de la tarda, per exemple. I és clar, algú haurà de vetllar durant aquest horari que tot es compleixi i darrerament no hi ha hagut vigilància permanent. Per tant, regulem, sí, però aportem els mitjans necessaris perquè la regulació s'apliqui. I finalment, tot i que aquest reglament no és l'espai, aprofitem per recordar que a Arenys no tenim un lloc per celebrar actes fúnebres no confessionals. És cert que en alguns casos s'han habilitat espais a cel obert, però pensem que cal reivindicar i resoldre aquesta mancança en el futur. Per tot això, el sentit del nostre vot serà abstenció. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, el seu regidor Josep Anton López, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tothom. Des del grup municipal d'Iniciativa valorem positivament que revisi aquest reglament, que datava del 1981, i que s'adapti a la legislació vigent, i per aquest motiu votarem positivament amb aquesta proposta. Tot i que el nostre sí serà crític amb la intenció que escoltin els nostres comentaris i que es puguin tenir en consideració. Sobre el paper, tot és molt més senzill i fàcil, però és en la realitat del dia a dia quan s'han de posar les bases perquè tot plegat funcioni i en aquest cas creiem que algunes trontollen. Hem de dir que estem d'acord amb la gran majoria d'aspectes d'aquest reglament, ja que, com hem dit, compleix amb el que marca la llei. Però no ens podem estar de fer alguns comentaris. I és que posats a revisar aquest reglament i per tal d'adequar-nos a la realitat actual, el cementiri d'Arenys de Mar té algunes particularitats que creiem que no han quedat ben recollides en el reglament que es proposa. En primer lloc, tot i que es reconeix el dret a ser enterrat sense discriminació per raó de raça o religió, trobem a faltar que quedi regulat l'espai i les condicions en què es poden celebrar aquelles cerimònies civils que algunes famílies prefereixen fer. Per altra banda, també queda definit l'horari d'obertura i tancament de les instal·lacions i també com s'ha de fer el manteniment d'elles. Però de tots és sabut que des de fa uns mesos la persona encarregada de fer-ho està de baixa i és el personal de la brigada el que circumstancialment ho fa, no podent assumir-ho de forma igual atès que ha de complir amb altres tasques. També ens agradaria que quedés regulada aquesta situació, que si el personal responsable no pot fer-ho, per la circumstància que sigui, aquest servei quedi cobert amb les mateixes prestacions per part d'una altra persona de l'Ajuntament. Entenem que tenir sobre paper un seguit de prescripcions sobre usos i incompliments a l'equipament, si no hi ha cap persona que pugui fer-ne el seguiment, no serveix de gran cosa. No podem, per exemple, multar algú que entri amb un gos perquè n'està prohibida la seva entrada si no hi ha personal que controli aquests aspectes. D'altra banda, segons ens va informar el darrer Consell Sectorial del Museu, aquest proper setembre és previst de posar en marxa un audiovisual a l'antiga sala de velles del recinte, entorn al mite de Cinera i l'obra d'Espriu. Creiem també que és molt important que hi hagi un seguiment d'aquesta activitat i del material que hi haurà instal·lat en aquesta sala. Tot i així, valorant en general positivament el fet que es vulgui actualitzar aquest reglament, el nostre vot en aquest punt serà en positiu, tot i esperant que considerin les nostres propostes constructives. Molt bé, moltes gràcies. Regidor Ramon Vinya, sisplau. Sí, moltes gràcies. Gràcies als grups que han manifestat el seu vot afirmatiu. Hi ha un parell de coses només que voldríem dir en nom del govern. Sí que és veritat que hi ha hagut un temps, doncs, que hi ha hagut una persona que està de baixa, però que la substitució de la brigada municipal ha permès que el cementiri estigui en bones condicions. Potser no tots els que voldríem, però realment s'ha notat un canvi important de neteja i si ho van a comprovar-ho vostès mateixos, veuran que en molts llocs està molt millor que estava mesos enrere, però molt millor, significativament. Entre altres coses, s'està potenciant el cementiri, com ja ve fent-se de fa temps, amb un tema d'unes obres que s'estan fent de supressió de barreres arquitectòniques, vull dir que faran que es pugui facilitar l'accés entre les feixes del cementiri. La voluntat del govern és de fer un horari més ampli del cementiri, que faci que el dilluns al dematí pugui estar obert el cementiri i que els diumenges a la tarda també pugui estar obert. Això ja ens preocuparem de que això, tot això sigui possible. Com també aquest audiovisual que ha comentat el grup d'Iniciativa per Catalunya.
O, per exemple, últimament la Capella de la Pietat doncs, ha estat oberta, que abans estava tancada, i vull dir, cosa que no es podia, habitualment això no era possible. Per tant, mica en mica s'estan fent més passes perquè tinguem un cementiri més a l'abast de tothom i en més bones condicions. Naturalment, quan parlem de manteniment, tampoc parlem a dintre de cada sepultura, que això és responsabilitat de la conservació del titular d'aquella concessió. I pel que fa als actes, les cerimònies d'enterrament no confessionals, de fet el lloc no és el cementiri, sinó hauria de ser en un lloc a part. Arenys de Mar té necessitat d'una sala de comiats i això és el que estem treballant-hi. Vull dir, tenim doncs, en treball, i està bastant avançat, una possibilitat que pugui haver-hi una sala de comiats, però que és un altre tema separat del que seria la gestió pura i estricta de la gestió del cementiri municipal. I el del gos, doncs sí, realment s'haurà de vigilar doncs, que hi ha a més que la multa l'haurà de posar doncs, un policia o un agent o una denúncia d'una persona. Vull dir que una denúncia d'una persona també pot ser un motiu. Però si no ho regulem, aleshores no es podrien posar les multes. Doncs d'entrada el que fem és regular-ho. Després parlarem un dia si això ho complim o no ho complim. Però d'entrada el paper ha de posar que els gossos i amb altres coses doncs no estan permeses, ni els vehicles, per exemple. Molt bé, moltes gràcies. Si hi ha intervenció, si Josep Anton, sisplau. No, simplement que el del gos era un exemple per saber que hem de vetllar perquè es compleixi quant al personal, no? I més si, per exemple, no hi ha pel tema gos, si ara s'obrirà aquesta sala de velles, antiga sala de velles, es farà un audiovisual, doncs clar, se suposa que algú haurà d'estar pendent, no?, d'aquest material i això sí que... I en quant a lo de tenir una sala o sigui, per aquestes cerimònies civils i tal, doncs bueno, està bé que l'equip de govern valori de tenir-ho dintre o fora del cementiri, però que jo penso que és una necessitat perquè cada vegada hi ha famílies que ho demanen això. És veritat que nosaltres hem mirat reglaments d'altres pobles i en alguns s'hi defineix això, o sigui, ja expliquen de quina manera, o habiliten un espai, això aquí, bueno, no queda, però bueno, si pel que diuen no la tindrem, doncs endavant. Sí. La idea és que hi haurà la voluntat és que hi hagi un espai, una sala de comiats, malgrat tot, per decret d'alcaldia o per la voluntat expressa del govern, es poden fer les excepcions que calgui o autoritzar el que calgui en qualsevol moment. Molt bé, doncs portem a votació aquest segon punt de l'ordre del dia, que seria aprovar inicialment el reglament regulador del Servei Municipal del Cementiri. Vots a favor? 15. Abstencions? 1. Per tant, queda aprovat. El següent punt de l'ordre del dia seria aprovar el complement de disponibilitat horària de la Brigada Municipal. Té la paraula el regidor de la Brigada de Serveis, senyor Juanjo Almansa. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom que ens visita la sala i bona nit als que ens escolten des de Radio Arenys. Bé, avui portem a ple un acord per tal de fer un complement de disponibilitat horària de la brigada per poder assumir actuacions imprevistes i necessàries des del termini del 21 de juny fins al 21 de setembre, és a dir, els 3 mesos d'estius. Aquest complement que es pagarà mensualment fins als treballadors que es vulguin apuntar, és un complement voluntari, la gent que vulgui participar, consisteix a tenir un servei de guàrdia o de gent disposada a fer uns treballs específics. No? D'una banda, és a dir, tenir sempre les 24 hores del dia durant aquests 3 mesos, sempre 2 persones disponibles per tal que si passa alguna urgència puguin sortir immediatament des del seu lloc, on estiguin, fins a arribar al lloc on ha passat aquesta urgència, és a dir, 24 hores del dia, tant sigui del matí, tarda o per la nit, si passa alguna urgència, algun accident, algun sinistre o alguna cosa que tingui que actuar alguna persona de brigada, durant aquests 3 mesos sempre hi hauran sempre 2 persones disponibles durant les 24 hores del dia. I per altra també tenim, per altra banda, els dies programats, els dies que ja se saben que estan de treballar, com són els dies festius, com poden ser Sant Joan, Sant Zenon, Sant Roc o el mateix dia de la Diada, doncs persones que els dies festius també puguin treballar a l'hora de fer neteja o alguna altra feina que hagin de fer, no? Però no dic que és una cosa voluntària, la gent s'apunta a alguna llista
i la gent que s'apunti a aquesta llista rebrà durant aquests 3 mesos aquest complement i haurà de fer les hores que siguin necessàries per estar a l'establir aquest bon servei i participar. D'aquesta manera que ens assegurem, des de l'Ajuntament ens assegurem que durant aquests 3 mesos d'estiu estem totalment coberts, les 24 hores del dia i tots els festius estem totalment coberts i la gent que s'ha apuntat de la brigada pot assegurar aquest complement fits cada mes de més a part del sou. No? Creiem que és un bon acord tant per nosaltres com per als membres de la brigada. Actualment hi ha 13 persones apuntades, ha sigut un consens entre les dues parts, tant pels treballadors de la brigada com per l'Ajuntament. Hem estat treballant bastantes setmanes amb això i al final hem arribat a aquest acord durant aquests 3 mesos. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. L'any i mig que vaig ser regidora de la brigada, juntament amb els treballadors, van començar a redactar un reglament intern per regular com havien de ser les actuacions de la brigada davant de les urgències, ja que tots els que ho preparàvem creiem que l'únic que s'havia de regular eren aquestes situacions. Inclòs, varen definir el que significava urgència, situacions imprevisibles i fortuïtes que per la seva gravetat o situació de perill requerien la presència de la brigada. Ens referíem a ventades, gelades, nevades, accidents que haguessin de fer ús del servei de brigada per raons de seguretat i que no podien esperar l'endemà. Amb aquest objectiu, quan vam redactar el reglament, vam establir que només l'inspector de la policia local i el regidor de torn serien els autoritzats per utilitzar aquest servei, per evitar situacions d'abús que es donaven i avui en dia també es poden donar per part d'algun membre del consistori. Així, els membres del retén rebien un complement mensual, però també se'ls pagarien les hores extres de les sortides realitzades. Aquest esborrany de reglament no es va poder consensuar amb l'equip de govern d'aleshores i li vaig lliurar al regidor Almansa el dia que va prendre possessió de la seva acta de regidor. Des de llavors han passat més de 2 anys i molts anuncis que això s'aprovaria imminentment, cada vegada que jo ho preguntava en els plens com estava. Finalment, avui es porta aprovació, però aquest reglament no té res a veure amb el que s'havia negociat fa 2 anys i no ho recrimino, només faltaria. Cada regidor ha de negociar el que cregui, però malauradament no m'acaba d'agradar, ja que aquest reglament barreja les situacions d'urgència i emergència amb les situacions que generen hores extres. I crec que és un error i que pot provocar que algú abusi de l'acord que han signat els treballadors. Els treballadors cobraran el mateix, facin 10 hores o bé en facin 200. Es barregen naps i cols. Una cosa són les urgències i l'altra a l'haver de fer hores extres per preparar actes de festa major o bé d'altra índole. Tampoc entenem per què només és un acord per 3 mesos, justament els mesos que la brigada té més feina i que, per tant, abans cobraven les feines conseqüència de festa major en hores extres. Ara no. Ara no ho cobraran. Dins el complement hi entra tot. Per què no és un acord per tot l'any? Preocupats pels treballadors de la brigada, ens van posar en contacte amb ells, amb els qui han negociat aquest acord. Vist que ells estan d'acord amb el mateix i que confien en que aquest es complirà i, per tant, els beneficiarà i també pensen que beneficiarà Arenys, aquest grup municipal es donarà suport i, per tant, també votarà a favor. Però sí, farem un seguiment exhaustiu del compliment del mateix, apel·lant a la bona fe de qui n'hagi de fer ús. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Respecte al punt que es porta a votació del grup municipal de la CUP, abans de comentar la proposta en si, denunciem que sembla com que hi hagi treballadors de primera i treballadors de segona en aquest Ajuntament. I comentem això perquè el setembre passat es va aprovar un complement de disponibilitat horària pel col·lectiu de la policia local i realment, tot i ser el mateix que avui es porta a votació per la brigada, tant els informes com les condicions són força diferents. A tall d'exemple, el complement de disponibilitat de la policia era anual i el de la brigada és pel període estiuenc. Són greuges que s'han de poder corregir, i més quan estem parlant d'un col·lectiu de treballadors municipals que tenen el sou més baix. Aclarit això respecte a la proposta, certament ben gestionada, pensem que és una millora per la vila i també per l'estabilitat horària dels treballadors de la brigada. Es resol un conflicte que feia massa temps que cuejava. També és, però, d'una manera l'estil de fet a la llei, fet a la trampa. En alguns aspectes, la proposta no s'adequa a la regulació legal en la llei de pressupostos generals de l'Estat. Per exemple, que en els serveis extraordinaris fora de la jornada establerta mai poden donar lloc a una gratificació fixa o periòdica.
o que la disponibilitat ha de ser per casos puntuals i la compensació haurà de ser en temps de repòs i excepcionalment es procedirà a un abonament econòmic. O com ens recorden alguns decrets del govern espanyol de torn, no es pot augmentar. Gràcies. O com ens recorden alguns decrets del govern espanyol de torn, no es pot augmentar la massa salarial del cos, o sigui el cost anual de les nòmines del cos, i que està contemplat al pressupost. Caldrà, doncs, que perquè hi hagi un control exhaustiu al final d'any, coincidint amb el debat de pressupostos, demanem al regidor que avanci una planificació sobre aquelles actuacions que es preveuen excepcionals i que requereixen ampliar el dispositiu. Algunes són previsibles, Cavalcada, Sant Joan, Sant Zenon i Sant Roc, etc. Sobre aquestes podem quantificar el cost en temps de repòs o diners que suposa per les arques municipals. És cert, però, que sempre hi podrien haver imprevistos, però se suposa que serien una minoria. Un altre aspecte que no veiem clar i que pot generar conflictes, sense cap mena de mala intenció, això sí, és el fet que el treballador tindrà una percepció econòmica fixa, no en funció de les hores treballades de mes. Durant la setmana pot ser que no hi hagi cap emergència i a la següent cada dia. Qui estigui de reserva, perquè ens entenguem, cobrarà el mateix a la primera que a la segona setmana de l'exemple. Aquest fet pot generar tensions, tot i tenir clar que en alguns casos és l'atzar qui farà augmentar o no les hores treballades. I finalment, potser serà interessant aclarir, tal com s'ha fet en les diades concretes on ja se sap que hi haurà d'haver una actuació especial, doncs caldria aclarir què és i què no és una emergència, què s'ha de fer ara mateix i què es pot deixar per demà a l'horari ordinari. Si no és així, això pot ser un canvi qui pugui. Són massa aspectes que grinyolen. Tenim clar, però, que tot i els aspectes comentats ara i que s'hauran de corregir, els treballadors de la brigada municipal, els quals reconeixem la seva feina i implicació, requereixen una millora retributiva. És per aquest motiu que el sentit del vot de la CUP serà l'abstenció. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora, Isabel Roig, sisplau. Gràcies, alcalde, i bona nit a tothom. Al grup municipal d'Iniciativa li hagués agradat votar a favor de la proposta que avui porten a ple pel que fa al retén de la brigada, perquè voldria dir que s'acabaria amb un greuge històric important que pateix aquest col·lectiu i una bona oportunitat per racionalitzar el servei que ofereix la brigada al llarg de tot l'any. Justament ara fa un mes, al ple municipal del mes de juny, quan vam plantejar una pregunta al respecte, l'alcalde d'Arenys, Estanis Forç, ens va comentar que la idea era la de fer un paquet similar al de la policia local amb un complement fixe de disponibilitat i borsa d'hores extraordinàries amb flexibilitat. Ens va explicar que la proposta era a punt de tancar-se i d'arribar a l'acord final si hi havia el vistiplau dels serveis jurídics municipals. Creiem que també es deixen entredit les negociacions que ha portat a terme el propi regidor de la brigada, Juanjo Almansa, amb els treballadors del col·lectiu per la conveniència d'establir aquest reforç de manera permanent al llarg de tot l'any. Pensem que la proposta que avui es porta a ple dista molt del que probablement una bona majoria haurien desitjat i fins i tot de la declaració de bones intencions que va fer ara fa unes setmanes el propi alcalde en aquesta mateixa sala, com també el regidor de serveis. Nosaltres haguéssim pogut avalar una solució permanent que acabés de forma definitiva la problemàtica plantejada al llarg de tot l'any i donar sortida al problema endèmic que ha patit el col·lectiu de la brigada. Una proposta que fos adequada funcionalment per a les necessitats del servei a la nostra vila i que tingués una cobertura permanent com la solució que es va trobar per al col·lectiu de la policia local. S'ha triat l'opció d'establir només el període del 21 de juny al 21 de setembre, quan sí que és cert que s'incrementen els actes al carrer, però s'hagués pogut fer una racionalització del servei planificada al llarg de tot l'any, establint diferents dedicacions i complements en base a les situacions del calendari anual, perquè als 365 dies sempre hi pot haver situacions d'emergències o extraordinàries. No oblidem que passats aquests 3 mesos i quan acabi el retén, tindrem ja la cantonada al Calamarenys, Tots Sants, amb el cementiri que abans en parlàvem i el reforç que hi caldrà. Seguiran les fires quinzenals i després les festes de Nadal amb el Cap d'Any, amb els Reis, i que tots coneixem també l'activitat vinculada a la brigada que impliquen. I això si només parlem d'activitats festives o turístiques. Creiem que és una proposta que genera greuges comparatius, com per exemple amb el col·lectiu de la policia local, amb qui el mes de setembre de l'any passat es va arribar a un acord satisfactori per les dues parts, col·lectiu i ajuntament, com també per la població d'Arenys. Hi ha certes clàusules de la proposta d'acord a ple que també ens fan qüestionar coses i que voldríem comentar.
Per exemple, que no hi hagi informe dels serveis jurídics, ni que fos en negatiu, pensant que, si més no, la proposta de la policia sí que hi era. A la comissió informativa de fa 8 dies se'ns va dir que no calia. Sí que, en canvi, hi ha un informe de la CAP de Recursos Humans, gairebé idèntic a la proposta d'acord, i un de negatiu per part d'intervenció. Altres exemples que només se l'hagin subscrit, 12, el regidor dic 13, nosaltres a l'expedient hem trobat 12 persones de la trentena que treballen a la brigada. Per exemple, que s'especifiqui que les actuacions d'aquests serveis extraordinaris són fixats i coordinats pel cap de servei de la policia local. Podem acceptar que sigui el cap de la policia local en els casos de sinistres o d'urgències de seguretat, però no en tots els altres aspectes concretats a la proposta, com per exemple la realització d'actes públics, els serveis de manteniment i de neteja o d'altres. No entenem que si hi ha un cap de la brigada que a més té un complement específic aprovat fa pocs mesos, o un cap de l'àrea de territori o un encarregat de la brigada hagi d'assumir aquesta coordinació al cap de la policia. A més, l'experiència ens diu que en aquests casos sempre, no ara, trucarà l'alcalde, el regidor de la brigada o el de torn que porti qualsevol activitat perquè es troben in situ al lloc que cal actuar o perquè han rebut senzillament trucades o incidències per part de veïnats o de la ràdio. No entrarem a debatre la dotació econòmica perquè ja hem dit que s'hagués pogut fer un esglaonament al llarg de tot l'any. Fins i tot la percepció de complements en períodes tan curts pot ser un impediment a l'hora de les retencions i cotitzacions dels propis treballadors que han fet l'opció de portar a terme aquest retén als mesos d'estiu. Si ens decantem per l'abstenció, que és el vot que farem, és únicament perquè compta amb la negociació pertinent amb la mesa sectorial de la brigada, amb la qual s'ha arribat a un acord per mantenir el retén al llarg d'aquest estiu. Entenem que és un acord més forçat per la situació dels propis treballadors que no pas per les necessitats del servei permanent. Ens abstindrem, doncs, tot i tancarem la nostra intervenció, aprofitant per dir que espero una oportunitat d'or per racionalitzar i posar al dia les necessitats d'aquest servei i que demanem al govern que replantegi aquesta situació des d'ara mateix, pensant ja en el mes de setembre, quan de nou tornarem a tenir la papereta sobre la taula. I quan es treballi de nou una fórmula que doni continuïtat al retén al llarg de tot l'any, ja que avui no s'ha pogut assolir. Molt bé, moltes gràcies. Regidor Juanjo Almansa, sisplau. Sí, gràcies, alcalde. Bé, s'ha parlat molt sobre el tema de la durabilitat d'aquest servei. Bàsicament ho hem fet per tres mesos, bàsicament per dos motius. Primer, per fer una fase de prova, a veure com funciona aquest servei i aquesta nova forma de fer. I el segon, que és el més important, pel tema pressupost. El tema pressupost, ja que al principi d'any no van dotar pressupostàriament dintre del pressupost aquest servei. Ara, si funciona bé, doncs haurem de negociar un altre cop en la brigada de fer anualment i incloure-ho dins del pressupost de 2014. D'acord? Bàsicament hem de negociar si el preu ha de ser el mateix o no, ja que ara el preu és... vam posar aquest preu perquè pensem que als mesos d'estiu es poden fer moltes hores, però tal com deia la representant d'iniciativa, altres mesos doncs hi ha menys activitats i es fan altres hores. No? Per tant, hem de negociar a veure si cada mes es fa esglaonadament o mantenir un preu fixe més reduït d'aquests tres mesos d'estiu. Bàsicament, el tema dels tres mesos, per això, pel tema pressupostari, i s'ha de negociar si funciona bé de cara a l'any 2014, introduint el pressupost, doncs, tot l'any aquest servei. S'ha parlat també dels aspectes jurídics, no? Que es parlava sobretot el representant de la CUP. Bé, en la proposta de ple ja surten tots els fonaments jurídics fets des dels serveis jurídics d'aquesta casa i en principi cap d'ells anava en contra d'aquest servei, no? que se suposaven que eren activitats extraordinàries, que això sí que permet fer la llei. La representant d'Iniciativa també parlava de d'un informe negatiu d'intervenció. Quan has matit d'això, la intervenció no ha fet un informe negatiu, l'intervenció ha fet un informe dient que estava pendent de la modificació de crèdit a través d'un decret que ja s'ha fet, vale? Perquè els diners en principi faltaven diners per pagar tot aquest servei, però en principi s'ha fet una modificació de crèdit perquè ja no estava pressupostat, com ho he dit abans, per tenir aquests diners. S'ha fet mitjançant decret i, per tant, ara sí que bàsicament l'interventor depenia d'això, de si ho donava per bo o no. I sobre el que deia d'Iniciativa, si
si es fan 0 o 50 hores, això depèn de l'atzar. És també jugar una mica, per això hem posat aquest preu. Tu cobraràs aquest complement, potser una setmana no has de sortir, fas 0 hores, o potser l'altra setmana fas 25. Però això ja dintre d'oferir-se aquest servei, no? I sobre qui ha de trucar, qui ha de dir l'emergència, sobre les emergències de retendre les 24 hores és el cap de la policia, el cap de servei de la policia que estigui en aquell moment disponible, o el mateix regidor o l'alcalde, i sobre els dies programats és el cap de servei de la brigada qui ja deixa programat quines feines s'han de fer els dies festius. Molt bé, regidora Isabel Roig, sisplau. Sí, gràcies. No, matisa, que tinc aquí davant l'informe d'intervenció que diu específicament que no hi ha crèdit previst per les aplicacions, bueno, tots els números, fins que no entri en vigor l'expedient de modificació de crèdit 9/2013, que no ha passat per ple. Que jo sàpiga, vostè ha dit s'ha aprovat a través d'un decret, però en tot cas això no, l'expedient no ho hem trobat. El que hem trobat és que aquesta notificació és negativa, que en aquests moments no hi ha. A veure, la declaració de voluntat que fa de que tingui una continuïtat el 2014, de veritat que ens alegra i ens esperança pensar que pugui ser possible i que si convé que treballem amb vostè de braç perquè sigui d'aquesta manera, ho farem, perquè creiem que seria just i necessari. Una altra vegada, un greuge amb la policia, no es va fer cap prova pilot. Es va entrar en funcionament, es van aconseguir uns acords que van ser beneficiosos per la població, per l'Ajuntament, com també pel col·lectiu, i en aquest cas doncs, possiblement es qüestiona si ho fa bé o no. De fet, ja fa un mes que sembla que estiguem parlant en futur, però ja fa un mes que estan funcionant en mena, és a dir, que pot haver quedat clar si funciona o no, i almenys nosaltres la visibilitat que hem tingut a la via pública és la de que, com sempre, estan donant el seu màxim esforç i treball perquè les coses funcionin. I pel que fa a qui coordina aquest dispositiu de retent, doncs no queda clara la proposta, perquè la proposta explicita que és el cap de la policia, i per això nosaltres hem qüestionat que no trobem lògic que no sigui, que siguin els casos d'emergència extraordinària, però no en tots. Vostè ara m'afegeix, pot ser l'alcalde o el regidor de torn o el cap de la brigada, caldria haver-ho també especificat, no només com a comentari. De tota manera, em quedo amb el constructiu i amb el fet que si vostè diu que el 2014 això pot tenir seguiment, nosaltres estaríem satisfets. Molt bé, moltes gràcies. Regidor Ramon Vinya, sisplau. Sí, només per aclarir-ho. El que diu l'informe d'intervenció és que en aquest moment no estava previst en el pressupost inicial i, per tant, el que diu, alguna part s'haurà de pagar amb bossa de vinculació, que no és il·legal, sinó que és completament normal, i una altra part és quan estigui feta la modificació de crèdit 9/2003, que és l'expedient 47/2013, que és aquest informe que està aquí, que diu que l'interventor s'assigna, fiscalitza prèvia limitadament de conformitat a la proposta de decret. Vull dir que intervenció, per tant, dona el vistiplau amb aquesta proposta que porta el ple. Sí, molt bé. Bé, doncs abans de portar la votació, dir-los que nosaltres entenem que és un bon conveni el que hem fet, que a tots ens hagués agradat doncs, que fes també per més temps, però la veritat és que nosaltres partíem d'uns diners que teníem i no ens podíem moure d'aquests diners. I aquests diners que ens els va dir la xifra l'interventor era la quantitat que era i eren pels 3 mesos. Des d'aquí vull agrair a la brigada i a la policia, els dos col·lectius, que aquesta festa major i aquests dies, si ho han vist, han fet una feina extraordinària i que ens han fet quedar doncs, a la mar de bé a tot aquest consistori perquè han fet una feina entranyable mentre els altres, la majoria, gaudíem de les festes. Per tant, portem a aprovació aquest aprovar el complement de disponibilitat horària de la brigada municipal. Vots a favor? 12. Abstencions? 4. Per tant, queda aprovat. Ara portaríem a votació aquest punt de l'ordre del dia d'urgent. Perdó, primer donem compte. Com vulguem. Bé, doncs donem compte. El quart punt de l'ordre del dia seria donar compte del decret 1233/2013 de la delegació específica en matèria de festes a la regidora Susana Mir. I diu així, atès pel decret d'alcaldia del data 10 de juliol del 2012, es va delegar a la regidora senyora Susana Mir i Julià l'àmbit d'actuació d'ensenyament, infància i joventut. Atès que a més d'aquesta delegació genèrica s'ha dut a terme a favor d'aquesta regidoria una delegació específica envers l'àmbit de les festes locals,
de conformitat amb l'article 21, apartat 3 de la llei 7/1985 reguladora de les bases de règim local, l'article 53, apartat 3 del text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya, l'article 8 de la llei 26/2010 del règim jurídic i de procediment de les administracions públiques de Catalunya i els articles 50, 51 i 52 del reglament orgànic municipal resolc 1. Delegar a la regidora senyora Susana Miri Julià de forma específica les atribucions en matèria de festes locals. I 2. Notificar la present resolució a la interessada i donar-ne compte al ple en la primera sessió que realitzi i ordenar-ne la publicació en el butlletí oficial de la província sense perjudici que tingui efectivitat des de l'endemà de la present resolució. És un tema, per tant, de donar compte i que no té votació. El següent punt de l'ordre del dia, sí que és aquest punt d'urgència que hem entrat, que seria el punt de l'ordre del dia referent a la modificació, a l'aprovació o no de l'al·legació presentada a l'ordenança. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, molt bona i moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom, els que esteu aquí, els que ens escoltin per la emissora municipal. Bé, el 29 de maig aquest ple va aprovar una ordenança que feia referència pública a concurrència. Aquesta ordenança va ser publicada en els butlletins oficials, concretament el butlletí oficial de la província, va ser publicada el 4 de juny amb 30 dies hàbils d'exposició pública. Aquests 30 dies hàbils d'exposició pública finalitzaven el 16 de juliol i, per tant, si no hi haguessin hagut al·legacions, hagués quedat aprovada definitivament. El cert és que el 16 de juliol, el mateix dia que finalitzava, es va entrar una al·legació a l'Ajuntament en temps i forma i, per tant, ara el que tenim que fer és estimar o desestimar aquesta al·legació i, per tant, fer l'aprovació definitiva d'aquesta ordenança. Aquest és el punt que fa referència a l'urgència de no voler deixar aquest tema per la seva importància, primer perquè és el primer ple que hi ha després de la presentació, i sembla lògic que sigui així, i després deixar dos mesos penjat una ordenança havent-hi un ple pel mig, doncs semblava com bastant absurd i bastant inconvenient aprovar una ordenança i deixar-la parada tres mesos. Per tant, el que fa aquesta ordenança és una ordenança que ha estat, perdó, aquesta al·legació, és una al·legació que ha estat presentada per l'Ateneu Aranyenc i que fa referència als locals ja existents en Arenys de Mar, com poden afrontar doncs la situació d'aquesta nova, diguéssim, ordenança. En l'informe tècnic està molt ben explicat que els locals ja existents i les activitats ja existents, encara que tinguin aforaments superiors a 150 persones, no tenen que patir perquè no estan afectats en la seva disposició transitòria primera de l'ordenança, no estan afectats en el fet de que no poden estar al costat d'una vivenda i per tant poden continuar el seu funcionament normal i per tant si algun dia hem de fer alguna modificació tindran que complir les normatives normals i corrents. Per tant, si vostès es fixen en l'informe i en l'acord, el que diu és això i per tant l'informe tècnic proposa desestimar l'ordenança, perdó, desestimar l'al·legació i aprovar l'ordenança, i aquest és l'acord que portem avui a aprovació. Molt bé, regidora Anna Vilmoreno, sisplau, nom d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Bé, primer argumentarem el perquè del sentit del vot de votar en contra de l'urgència i després, en tot cas, entrarem en el que ens el permet el temps en debatre el quid de la qüestió. A veure, hem votat que no l'urgència perquè nosaltres no considerem que això sigui una urgència. En el punt anterior he tingut oportunitat de definir que era una urgència i evidentment això no ho és. Per què hem d'esperar dos plens? Que no hi haurà ple a l'agost? No és hàbil políticament? En tot cas, això no requereix d'urgència. És un acord, una ordenança que es va aprovar amb el vot en contra d'Esquerra Republicana perquè ja no ho veiem bé. S'han presentat unes al·legacions que hem tingut una hora per mirar-nos-ho, els grups de l'oposició. S'han presentat unes al·legacions per part de l'Ateneu Aranyenc, els qui tenen la mateixa por
que té aquest grup municipal, que és que a entitats i locals de pública concurrència que hi ha ara mateix Arenys de Mar, com l'Ateneu, com els Seràfics, i no recordo si hi ha algun altre, es trobin en el perill de que no compleixin, bueno, és que no compleixin amb l'ordenança. Vostè ha al·legat que no han de patir, doncs sí que han de patir. Per què han de patir? Doncs perquè resulta, i tal com vaig denunciar en el ple de maig on es va portar aprovació aquesta ordenança, aquests locals no tenen llicència d'activitats, malauradament. I el dia que se la vulguin treure i que vulguin regularitzar la seva situació, no podran, perquè hi ha una ordenança que els hi prohibeix. I jo ja ho vaig dir en el seu moment, en el ple de maig. Aquesta ordenança es va fer de pressa i corrents perquè hi havia una entitat, una societat o no sé qui que volia posar un prostíbul a Arenys de Mar. Aquesta va ser la raó real del perquè es va aprovar aquella ordenança cuita corrents i ja tenim el primer problema. L'Ateneu no té llicència, el Seràfics tampoc en té. Com s'ho faran? M'agradaria veure-ho, perquè quan la demanin no ho podran regularitzar, perquè l'ordenança ho prohibeix. Per tant, des d'aquí vull denunciar que això no és una urgència, que això mereixia més debat. No entenc el perquè de les presses, no ho entenc, perquè a mi personalment m'hauria agradat tenir més temps tant per llegir-me les al·legacions de l'Ateneu, per llegir-me un altre cop l'ordenança, per poder fer un argumentari ara mateix en condicions, per parlar amb les persones de l'Ateneu, per parlar amb les persones dels Seràfics. No hem tingut temps i també denunciar que ens trobarem, tal com vaig dir al ple de maig, amb un problema. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Bé, d'entrada, excusar el fet d'haver arribat tard al ple i el fet era que estava reunit doncs, amb la Junta de l'Ateneu. Tenim la sort que està al costat de l'Ajuntament i, per tant, doncs, per poder, si més no, doncs avançar en el tema que avui es porta a aprovació. Dit això, sobre aquest punt, primer de tot el que volem expressar és que no acabem de veure l'urgència. Amb més temps haguéssim pogut mirar-nos les al·legacions i documentar-nos molt millor, com deia la companya Esquerra Republicana. L'urgència inicial al ple de maig era la possible implantació d'un macroprostíbul. Avui, des de la perspectiva de la CUP, és que tenim un POUM aprovat al juny i que permet usos terciaris en un espai, Vall de Gata Draper, per tant, torna a planar l'ombra del prostíbul altre cop en aquest ple i Arenys de Mar. En el ple que es va aprovar inicialment l'ordenança, la CUP hi van votar a favor perquè enteníem que era bo regular les activitats de pública concurrència als espais públics i evitar macroespais. Però també demanàvem exactament en el tercer punt de la nostra intervenció que com que aquesta ordenança afectaria espais públics de la vila, que s'informés de l'afectació als responsables d'aquests, i no s'ha fet. I ara ens trobem en un espai, l'Ateneu, amb més de 100 anys d'història, però que no té regulada la llicència. I si ho vol fer, i atesa l'ordenança que es porta a aprovació, el que haurà de fer és tancar les portes perquè no té la capacitat per dur a terme tot el que regula l'ordenança. Amb la informació que ara tenim, la CUP, la informació fruit de la indagació i d'anar a veure els afectats, en aquest cas, doncs, com dèiem, a la Junta de l'Ateneu, doncs ara fem un pas enrere i rectifiquem. No hi farem confiança, no hi donarem suport, atesa la impossibilitat no resolta del conflicte en què es deixa l'Ateneu o bé els Seràfics. Pel que fa a l'Ateneu, hi ha una mostrada voluntat de regularitzar la llicència, però amb aquesta nova ordenança la situació es complica. Per tant, no hi donarem ple suport. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora Sombelliu, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tots els que ens escolten i els que estan a la sala de plens. Nosaltres com a grup municipal d'Iniciativa tampoc també hem votat en contra d'aquest punt d'urgència, que al igual que els nostres companys d'Esquerra i de la CUP, doncs enteníem que no era un punt d'urgència per entrar a aprovar-lo, que podíem haver esperat en un proper ple. Iniciativa no votarà a favor d'aquesta proposta d'acord per aprovar de forma definitiva l'ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència que acaben de comunicar-nos fa una hora. Ho farem per coherència, perquè ja no hi vam donar el nostre vot afirmatiu quan es va portar fa dos mesos al ple i perquè l'acord que avui ens presenten sorgeix arran de la presentació de les al·legacions per part d'una entitat aranyenca que l'Ajuntament ha desestimat.
Les al·legacions es van presentar el passat 16 de juliol i l'informe tècnic es va estar des de fa dos dies. Creiem que se'ns hagués pogut informar abans de la reunió de portaveus d'aquesta mesura i d'aquest informe i d'aquest punt d'urgència de l'ordre de dia que es portava al ple amb caràcter d'urgència. En el seu moment, Iniciativa ja va expressar que a partir d'aquesta ordenança, ens generava molts dubtes. Desconeixíem com podia afectar, a partir de la seva aprovació, establiments o equipaments que centren la seva activitat de pública concurrència com discoteques, bars musicals, restaurants musicals, sales de balls, sales de concert, bingo, sales de festa amb espectacle i d'altres més establiments de tipus associatiu que superen l'aforament amb més de 150 persones. I pel que sembla, a les entitats adanyenques, com per exemple l'Ateneu, tampoc els hi ha quedat massa clar vist l'al·legació que han presentat per posar al dia l'edifici i regularitzar la seva situació tècnica. Entenem, tot i que no hem pogut revisar, repeteixo, la documentació lliurada, doncs la tenim des de fa una hora, que la renovació o noves llicències d'establiments d'aquestes característiques es regularan a partir d'ara amb aquesta normativa i pensem que serà molt difícil en alguns casos complir-la. Hi ha locals, equipaments que no la compleixen, com hem vist, i ni la podran complir. Existeix, doncs, el risc de que algunes no podran tornar a demanar la llicència d'activitat i hauran de clausurar les seves instal·lacions. Per tot l'exposat, i com ja vam fer en la seva aprovació provisional, el nostre grup opta novament per l'abstenció en la proposta que es porta avui a ple. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Regidor, senyor Santi Fontbona. Sí, no vull pas entrar en el contingut d'ordenança que vam aprovar l'altre dia, perquè vostès està clar que no creuen que no és important. El govern senzillament creu que és important regular les activitats de pública concurrència de més de 150 persones, perquè aquestes activitats generen conflicte. I com que generen conflicte, creiem important ordenar-ho. Ja vaig dir aquell dia que tampoc ho hem fet a cuita corrents perquè vam estar 4 mesos per fer-la, per tant no es va fer a cuita corrents, 3 mesos i escaig, i per tant no és aquest el cas. Estic d'acord, vostès poden pensar que aquest no és un tema urgent per al poble, el govern sí que creu que és un tema urgent per al poble i creu que està aquest ple, doncs si hagués acabat doncs la presentació d'al·legacions doncs el dia 27 haguéssim tingut que esperar el ple del mes que ve, no haguéssim fet un ple extraordinari, però resulta que en aquest període hi ha aquest ple i ens sembla com a govern absurd mantenir un tema aparcat quan hi ha un ple al mig. Excepte la CUP, Esquerra i Iniciativa han governat i saben, i vostès mentre han governat també ho han fet això, perquè és una pràctica normal de portar temes d'urgència al ple quan sorgeix aquesta oportunitat i no deixar un tema administrativament parat durant un mes. Per tant, podem estar en desacord en aquest cas concret, però el govern pensa que és important que es faci ordenança, que s'aprovi i que sigui en funcionament. En quant a l'al·legació que presenta l'Ateneu tampoc costa massa llegir-se-la perquè és una plana escassa i una única petició que diu mantenir-se al marge d'això. L'informe tècnic de la tècnica en aquest cas i diu que ja està contemplada aquesta opció. Les dificultats per posar-se al dia no seran diferents de les que té avui. O sigui, aquestes entitats, ho sabem, tenen dificultats per posar-se al dia, però els atenen avui, amb la normativa que tenim avui sobre la taula. No perquè s'hagi aprovat aquesta ordenança, hi haurà una dificultat, bàsicament de prohibició, perquè estan al costat d'una casa. Que això és el que prohibeix, bàsicament, l'ordenança de pública concurrència prohibeix que les activitats de més de 150 persones tinguin un habitatge familiar al costat. Bé, fora d'aquesta normativa hi queden la gent que ja existeix ara. Jo estic segur que el govern que hi ha ara, si l'Ateneu Seràfics o l'entitat que sigui, es vol posar al dia i creu que es pot posar al dia del seu funcionament i de la seva activitat, tindrà la col·laboració d'aquest govern i estic convençut dels governs que hi hagin en aquest ajuntament. Ningú intentarà ajudar com ho està fent, per exemple, l'Ajuntament, en determinats temes amb alguna d'aquestes entitats. Per tant,
Escolti, tècnicament la al·legació es desestima, però si miren l'informe es desestima perquè diu que aquesta al·legació ja està contemplada en l'acord. No es desestima perquè es diu que no s'hi està d'acord, sinó es diu es desestima perquè el que vostès demanen ja està contemplat amb la normativa. Això és el que diu, i li llegeixo, el primer punt de l'acord. Informe tècnic. No l'he fet jo. Informe tècnic. Desestimar les al·legacions presentades per l'Ateneu Aranyenc en data 16 de juliol del 2013 a l'acord d'aprovació inicial de l'ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència. Per considerar que la petició que s'efectua ja està incorporada en l'articulat de la mateixa i davant i d'acord amb el contingut de l'informe emès per al tècnic del servei. O sigui, aquest Ajuntament, amb aquest acord, està reconeguent i dient que el que ens està demanant l'Ateneu Aranyenc ho tenim incorporat a l'ordenança. Per tant, si ho estem reconeguent i ho estem dient, si vostès no hi volen votar a favor, no hi votin. Vull dir, tothom és lliure de fer el que vulgui, per oportunitat, perquè s'hi creu, perquè realment un és considerat amb aquestes coses. Però la veritat és que el govern entén que aquesta ordenança és important, que tenim l'oportunitat de portar-ho ple avui i de no esperar, i entenem que el que ens està demanant l'Ateneu Aranyenc està incorporat en el reglament. Molt bé, moltes gràcies. Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Fontbona, jo li suggeriria que les circumstàncies li estan donant una altra oportunitat perquè no aprovi definitivament aquesta ordenança. I li dic per què. Vostè ha dit que nosaltres votem per consideració o que no votem o que els hi sembli bé o malament. No, jo per de formació professional doncs, intento ser rigorosa i llegir-me bé les ordenances i tenir en compte el que pot passar en el futur. L'ordenança, efectivament, diu en la seva disposició transitòria que no afectarà els locals que ja existeixin si tenen llicència. Li estic dient que l'Ateneu no en té i els Seràfics tampoc. L'Ateneu ho sé perquè ho sé. El Seràfics ho sé perquè m'ho va dir vostè en la comissió informativa del ple del maig. Per tant, estalvis un problema. Jo ja sé que vostè vol ajudar a l'Ateneu. Ho sé, estic convençuda que no vol perjudicar ni a l'Ateneu ni als Seràfics i ningú dels que estem aquí ho volem fer. El problema és que quan demanen la llicència d'activitats perquè no la tenen, o en un futur si canvien de titulars de, bueno, en aquest cas no perquè no tenen llicència d'activitats, però bueno, en el moment que s'hagin de treure una nova llicència d'activitats o la llicència d'activitats que no tenen, se'ls aplicarà l'ordenança i l'ordenança se'ls explicarà com l'està aprovant ara i per tant vostè, per molt bona voluntat que tingui, tindrà una ordenança que li impedirà donar una llicència d'activitats a l'Ateneu i als Seràfics i tindrà un informe negatiu de secretaria, un informe negatiu dels serveis jurídics perquè és lògic, perquè així ha de ser. Per tant, encara té l'oportunitat de corregir-ho, no cal passar-ho per urgència. Tan urgent és, pensi-s'ho i passi-ho al mes d'agost, si a l'agost no volen fer un ple, al mes de setembre. Però, sisplau, reconsideri la seva posició. En David Caldeira, en nom de la CUP, sisplau. Bé, el regidor ha dit que l'ordenança es va estar treballant durant 4 mesos. En 4 mesos va haver-hi temps suficient per esbrinar a quins col·lectius aranyencs afectaria i, per tant, doncs, haver trucat a la seva porta i explicar-los, perquè hi ha una clara voluntat per part de l'Ateneu de regularitzar la llicència o de fer-la, però clar, això, evidentment, aquella gent que intenta fer les coses com s'han de fer, alhora tenen un mur a davant que els impedeix doncs, de poder continuar desenvolupant la seva activitat en el lloc on estan i, per tant, tancar barraca i haver d'anar a una altra banda. Jo penso que aquesta ordenança porta doncs, a un atzucar que l'Ateneu Aranyenc i segurament també els Seràfics. Per tant, doncs,
malgrat l'urgència que ja ha explicat al principi, penso que hagués estat bé primer parlar-hi i després assabentar-nos doncs, o informar exactament de... Clar, la resposta a l'al·legació està feta preveient que l'Ateneu té llicència, però no és el cas i la voluntat hi és. Per tant, doncs, bé, penso que porta amb un atzucac que serà difícil solució. Sí, em toca, senyor alcalde. Sí, som allò en nom d'Iniciativa, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs, no, jo per començar, el senyor Fontbona, el regidor Fontbona, ens ha comentat que nosaltres, com a grups a l'oposició, o nosaltres concretament com a Iniciativa, no donem importància a aquestes ordenances per regular els locals de pública concurrència. Res més lluny de la realitat, i vostè sap que nosaltres vam dir-ho, sobretot en aquest ple, que nosaltres haguéssim votat a favor d'aquesta ordenança si hagués estat més ampla i més consensuada, més desenvolupada i concisa, que entenia que no era prou entenedora, que generava dubtes. Això ho vaig dir llavors, ho dic ara. I ho dic perquè les entitats aranyenques també han tingut els seus dubtes. I jo no em poso en la qüestió de resoldre aquestes al·legacions. Realment ja me les he llegit, he tingut temps en una hora, evidentment, són dos fulls, però m'hagués agradat poder-ho comentar i poder doncs, parlar-ne, no? I aprovar aquesta ordenança més endavant, entenent de que potser s'hauria de modificar alguna cosa. Per altra banda, bueno, comentar que també si és que es vol fer un ple extraordinari que s'han fet, i ho dic en moltes ocasions, per altres coses, també es podia haver convocat un ple extraordinari a finals d'agost o a principis de setembre, i en mesos recordo que hem fet 2 i 3 plens al mes. Per tant, és urgent, sí, regular les coses. És important, també, considerem, però no cal fer aquestes entrades amb calçador d'una ordenança. Això és el que nosaltres entenem que hauria de ser. Per tant, seguim amb la nostra coherència de si no vam entendre, si no ens genera dubtes perquè aquesta ordenança no la veiem doncs, desenvolupada, doncs evidentment ara tampoc votaríem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Santi Fontbona. No, molt bé, ho entenc tot el que em diuen. Jo també he estat a l'oposició i per tant no diuen res que sigui descabellat. Torno a repetir, pel govern en té la suficientment importància com perquè es regulin tots els mecanismes que té a les seves mans, estrictament legals, i l'oportunitat d'un ple seria desaprofitar-la. Per altra banda, torno a repetir, quan una entitat, i no vull entrar en noms, vulgui regular la seva activitat, segur que el problema més gran no serà aquest. Perquè davant tindrà un ajuntament que segurament farà mans i mànigues perquè no li suposi una desubicació. El problema de les entitats d'Arenys que volen regular les seves activitats no és la ubicació, és la quantitat de requisits tècnics que avui ja es demanen i que fan moltes vegades que això sigui molt, molt difícil. Per tant, si algú vol fer-ho, estic convençut que trobarà amb el govern de torn doncs, l'oportunitat de poder-ho fer. És més, vostès no sé si se torno a repetir, a l'acord desestima perquè diu que hi està d'acord. Vostès agafen un cop vulguin. Si ho volen entendre, ho entenen, i si no, doncs no ho entenen. Però a l'acord de ple és molt clar. Diu, estem d'acord amb el que ens diu l'entitat i per això, com que entenem que ja està inclòs, doncs hem de desestimar l'al·legació. Aquesta és la situació. Jo ja he dit abans, vull dir, no sóc pas... El que no farà el govern és picar amb un enfrontament amb una entitat d'Arenys. No ho farà perquè el govern també està format per persones que formen part o han format part d'aquestes entitats i són coneixedores de la importància d'aquestes entitats.
Jo no picaré, jo no entraré en un enfrontament, estic segur que el govern tampoc, amb l'Ateneu Aranyenc, malgrat no sé què farà l'Ateneu Aranyenc, però en tot cas, el dia que l'Ateneu Aranyenc vingui i entri una petició de llicència, que ho podia haver fet en aquest transcurs d'aquest mes, vull dir, podria haver dit vull regularitzar la meva activitat, podria fer una comunicació, tampoc s'ha fet, s'ha entrat una al·legació. Vull dir, el dia que se'n vulgui parlar i que aquestes entitats, si és una, dues, no sé quantes són, quantes poden ser, tampoc ho tinc, tampoc m'he dedicat a demanar quines entitats tenen llicència o quin nivell de llicència, com a mínim algun tipus de llicència de restauració tenen. Això segur, segur, perquè si no no tindrien Terrassa. Per tant, sense entrar en aquesta consideració, jo estic segur que amb mi i amb el govern, i convençut que amb l'alcalde i amb els partits polítics que estem al govern, trobaran totes les consideracions perquè si volem regularitzar la nostra activitat, escolti, els hi posarem, si podem, una catifa vermella perquè ho facin. Molt bé, moltes gràcies. Portem, no, són dues intervencions per grup, ja estan. Dues intervencions. No, ha fet dues per grup. Regidora, sí. Llegeixi l'acord. Els acords, sí. Primer, desestimar les al·legacions presentades per l'Ateneu Aranyenc de data 16 de juliol de 2013 a l'acord d'aprovació inicial de l'ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència per considerar que la petició que s'efectua ja està incorporada en l'articulat de la mateixa i d'acord amb el contingut de l'informe emès per la tècnica del servei. Segon, aprovar definitivament l'ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència i ordenar la seva tramesa i publicació íntegra d'acord amb el que estableixen els articles 65 i 66 decret 179/1995 de 13 de juny. Tercer, assumir les competències de sanció i inspecció previstes a l'article 13 de la llei 11/2009 de 6 de juliol de regulació administrativa dels espectacles públics i les activitats recreatives en concordança amb l'article 11.1 del reglament que la desenvolupa. I quart, notificar el present acord a l'Ateneu Aranyenc i a la Direcció General d'Administració de Seguretat del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, doncs vots a favor. 11. Abstencions. 3. Vots en contra. 2. Per tant, també queda aprovada aquesta ordenança reguladora de les activitats de pública concurrència a Arenys de Mar.